Com es veu el panorama musical català des de Reus? I els Sugranyes? Sí. El Sugranyes omnipresent a tot arreu. Home, per favor, que és broma, però... No, però... Me'l recordes aquí, que a més ens escolta, ja saps que ho escolta tot aquest home. Està, és una antena parabòlica amb potes. Jo crec que és una biblioteca de la música en català, però brutal, té una informació... Des d'aquí reclamem la Creu de Sant Jordi pel Jordi Sugranyes. O, ja que sé, un carrer a Reus, com a mínim. Sí, ja que sé, un carrer petit. Sí.